Patxenteta del País Valencià, benvingudes i benvinguts un dia més a un canal. Degut a tota aquesta situació, he decidit canviar un poc la manera en la que tenia enfocat el canal. Aleshores, què he decidit fer? Doncs he decidit fer tutorials per a iniciar-nos a la dansa tradicional valenciana. Les vaig ensenyar-vos a ballar la xota de quintos d'Almassora. Però què passa? Direu, ai, però si jo mai he ballat. Doncs vale, no passa res. Primer, vaig a contar-vos com estarà estructurat aquest tutorial. Com que no vull fer un vídeo de 14.000 minuts, doncs vaig a estructurar-lo com en tres parts. No, en quatre parts. Primer, que és aquest vídeo que estic mirant ara, serà un vídeo dedicat als passos principals, als passos més importants que s'han de fer, bueno, que has de saber fer per a iniciar-te en el món de la dansa tradicional. Després hi haurà un segon vídeo que serà un tutorial de la xota d'Alfar, perquè jo considero que és de les xotes més facilites, per aixina veure un poc com funcionen i els passos en la música i entrant en la música a temps i tot això. I finalment faré, crec que ho vaig a fer en dos vídeos perquè serà un poc llarg, aleshores ho faré en dos vídeos, el tutorial de la xota de quintos d'Almassora. I això, i no res. Aixina que avui anem a dedicar, no sé, igual 20 minutets, suposo que serà, no tinc ni idea, a aprendre a fer els passos més importants, els passos principals de la dansa tradicional. Dins vídeo! Comencem per el primer pas, el que sí o sí heu de saber fer per a poder iniciar-vos en el món de la dansa, que és el pas de vals. Aquest pas consisteix en que estem amb els peus junts i comencem amb el dret, fem com un salt cap al costat dret i li seguirà el peu esquerre. Després tornarem a apoyar el peu dret i el peu esquerre, en lloc d'apoyar-lo al costat, tornaríem a saltar un poc cap a l'altre costat. Val? Anem a fer-ho un poc lento per a que pugueu agafar-vos tots. Vale. Ara anem a seguir en el pas que, després del pas de vals, òbviament, sempre s'utilitza en, si no totes, quasi totes les xotes que hi ha. És el pas de la xota simple. I en què consisteix? Doncs consisteix en la següent. Punta, tire la cama cap enrere i pas de vals. I el mateix amb l'altra cama. Punta, i 1, 2, 3, punta. 1, 2, 3, punta. 1, 2, 3, punta. 1, 2, 3, punta. Veieu? És molt fàcil. Ara anem a fer un que és molt paregut a aquest. L'únic que, en lloc de ser xota simple, és a dir, en lloc de puntejar una vegada, puntejarem dos vegades i se dirà xota doble. Punta, punta i pas de vals. Un, dos, pas de vals. Un, dos, pas de vals. Anem a fer el mateix, però en lloc d'en dos, en tres. Anem a fer una davant, una darrere i una davant. Aleshores, davant, darrere, davant i pas de vals. I davant, darrere, davant i pas de vals.
l'any següent passés la trena. Ara ja sí que se complica un poc la cosa. Per què? Perquè la trena consisteix en... Jo... Punteig davant. Tire la cama cap arrere, tire l'altra cama cap arrere i tire l'altra cama cap arrere. Val? O sigui, punta arrere, alce i arrere, i alce i arrere. I al tornar cap avant, torne en el pas de bat. Punta, alce, alce, un, dos, tres, i alce, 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 un, dos, tres. Ara passarem a la mitja lluna. La mitja lluna consisteix en fer la jota simple que hem fet al principi, però rodant. Puntege. I quan vaig a fer el pas de vals, en lloc de quedar-me al lloc, gire. I puntege. De la bromera del vi s'ha fet quatre mocaos. I ara anem a fer exactament el mateix, però fent volta completa. La mare de Buenale i Sant Blai en Bocaire. Ara anem a fer el mateix però amb la xota valenciana. Aquesta sí que us recomano que tingueu paciència perquè és un poc difícil. Punta i passe la cama darrere. I passe l'altra davant. I quan vaig a avançar el peu, menege els malucs. Val? Vegeu. Que t'ensenyarà cançons i ara que ens has de boniques. Val, ara que ja hem vist de dinar els passos més simples, donem pas a lo que serien els arrastrats. El primer és el arrastrat simple. En què consisteix? Doncs, com el propi nom indica, en arrastreu. Mireu, jo apoye la cama dreta i quan apoye la cama dreta, l'esquerra s'arrastra per davant, deixant aixina un poc més arrere la cama dreta i passant seguidament ja a fer el pas de vals que hem vist el primer de tots. Val? Aleshores, apoye, passe... Trac la cama de darrere i faig el pas de vals. Apoye, passe, trac la cama i un, dos, tres. Apoye, passe, trac cama i un, dos, tres. Apoye, passe, cama, un, dos, tres. Apoye, passe, cama, un, dos, tres. Ara tindrem el mateix, però en lloc de fer només un pas de vals quan ja hem arrastrat, en faríem tres. És a dir... Apoye, passe, i una vegada passe, en lloc de fer un, faig tres. I al tercer ja apoye i torna a passar, val? Recordem el tio Palero, cantant-nos la gran aina, lo que es ballava en la plaça. Seguidament tindrem el arrastrat tallat. Xafe, arrastre, torne cap arrere i torna a arrastrar i un, dos, tres, val?